començar l'acte d'avui, si recorden d'apagar o posar en silenci els mòbils, això no és un concert, ja ho saben, però tot i així, en un acte solemne és d'agrair que no sonin els mòbils, o sigui que els hi aprego, si el poden o treure el volum o apagar-los, serà molt més còmode per tots plegats. Gràcies. Ara de seguida començarem. Bé, aprofito mentrestant per recordar-los que després, per si hi ha algú que no ho sap, cosa que dubto, hi ha un acte just aquí davant, a la plaça de Sant Jaume, un acte d'encesa d'espelmes per commemorar d'una altra manera també aquest Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. O sigui que un cop acabi l'acte, òbviament estan tots vostès convidats i ens agradaria molt que hi participessin en aquest acte simbòlic d'encesa d'espelmes. Això serà tot just a l'encabat. De seguida començarem, disculpin. Molt bé, és aquí la honorable vicepresidenta de la Generalitat, la senyora Joana Ortega. Molt bé. Doncs, honorable vicepresidenta de la Generalitat, senyora Joana Ortega, director general de Relacions Institucionals i amb el Parlament, senyor Miquel Puig, regidora de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona, senyora Francina Vila, representants de les diverses institucions, comunitats i entitats, senyora Dori Sonheimer, senyores i senyors, benvinguts a aquest acte en què celebrem amb motiu del Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. Com a primer acte simbòlic d'avui, els demano que mantinguem un minut de silenci en record de totes les víctimes de l'Holocaust. Moltíssimes gràcies. L'Assemblea General de les Nacions Unides va instituir fa uns anys, el dia d'avui, el 27 de gener, com el Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. Tal com recorda la resolució de l'ONU, un terç del poble jueu i innombrables membres d'altres minories van ser assassinats per la barbàrie nazi. Recordar-ho avui, 70 anys després de l'alliberament del camp d'extermini d'Auschwitz, no és sobrer, sinó del tot necessari. L'acte d'avui vol ser més que un acte de record, vol refermar el compromís
que no podem baixar la guàrdia davant de l'horror. Voldria convidar el senyor Miquel Puig, el director general de Relacions Institucionals i amb el Parlament de la Generalitat, que ens dirigís unes paraules. Moltes gràcies. Honorable vicepresidenta del Govern, il·lustríssima regidora de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona, autoritats, diputats del Parlament, membres del Govern de la Generalitat, alcaldes i regidors, senyores i senyors, benvinguts, benvingudes i benvinguts a la commemoració del Dia Internacional de les Víctimes de l'Holocaust que celebrem en aquest acte. Aquesta d'avui, 27 de gener de 2015, és ja la 10a edició que organitza el Govern de la Generalitat. Recordem que fou l'any 2006, amb una senzilla ofrena floral al fossar de la Pedrera del cementiri de Montjuïc, que comença tot. L'any 2008 iniciàrem la col·laboració i la commemoració conjunta amb l'Ajuntament de Barcelona. I amb el temps la tradició s'ha consolidat fins a esdevenir una trobada del tot ineludible. Voldria remarcar i posar en valor especialment la col·laboració entre el Govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona i especialment en la data d'avui en què també commemorem el 70 aniversari de l'alliberament dels camps nazis d'extermini. Al llarg d'aquests anys, els actes institucionals que celebrem al Palau de la Generalitat han comptat amb la participació de testimonis directes de l'Holocaust, com el plorat Jaime Bándor o la senyora Roda Abecassís, així com conferenciants també de primer nivell. Recordarem el filòsof Reyes Mate o el senyor Jacques Frege, el director del Memorial de la Shoah de París, que ens acompanyà l'any passat. Amb l'aportació i la conferència que aquest any ens farà la senyora Doris Sonheimer, a qui vull agrair especialment la seva generosa disponibilitat, iniciem el que podria ser, el que potser simbolitzaria el futur dels actes de memòria. Doncs no en va, els supervivents per raons d'edat ens han anat deixant i els testimonis directes deixen pas als testimonis de segona generació, com és el cas. La senyora Doris Sonheimer, amb el seu llibre Les 7 caixes, s'ha de considerar una obra pionera, sobretot a casa nostra, en l'àmbit del retrobament i la memòria de l'Holocaust. Espero que el conjunt d'actes programats en la commemoració d'aquest any, tant aquí a Palau com a la plaça Sant Jaume amb l'encesa d'espelmes, ens aporti la solemnitat i la emoció que mereix el record de les víctimes de l'Holocaust. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Puig. Té la paraula ara la il·lustríssima senyora Francina Vila, regidora de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona. Bona tarda, honorable vicepresidenta, senyor Puig, senyora Sonheimer, autoritats, membres de les diferents comunitats, de les entitats per la defensa dels drets humans i drets civils de la nostra ciutat, senyores i senyors. Un any més, l'Ajuntament de Barcelona assuma els actes de commemoració del Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust. I enguany també commemorem el 70è aniversari de l'alliberament dels camps de concentració, dels camps d'extermini. Per tant, també permetin-me que porti una reflexió, que també és un bon moment per estudiar el post de la barbàrie, per reflexionar també si van fer prou bé també aquest alliberament o durant alguns mesos més, alguns anys més, les víctimes van seguir patint. Segurament ens cal aprofundir també en aquesta part del conflicte i de la barbàrie i desxifrar també quins han sigut els clars obscurs. Catalunya i la seva gent pren un posicionament clar de rebuig a aquells fets terribles, que aquest posicionament es fa palès en actes com el d'avui,
en actes que van tenir ahir també lloc al Parlament del nostre país, amb la seva presidenta, amb el president del govern de la Generalitat, també amb l'alcalde de la ciutat, que també es quedarà palès amb l'acte que farem més de caràcter ciutadà segurament a la plaça Sant Jaume, i finalment també en aquest espai de memòria que es convertirà també l'Ajuntament perquè acull aquesta exposició que després inaugurarem, Mauthausen, l'univers de l'error. I aquests actes, a banda de tenir aquest caràcter institucional o ciutadà de memòria i de record a les víctimes, també han de ser o també volen ser un clam en defensa d'un determinat model de societat. Una societat democràtica, on des de la diferència cada persona, cada ciutadà, cada ciutadana tingui el seu espai i es pugui desenvolupar plenament. Una societat que posa al centre de qualsevol actuació, sobretot de qualsevol actuació pública, la dignitat de les persones. Una societat que defensa el dret a la vida i la llibertat, on col·loca el dret a la vida i el dret a la llibertat com a valor suprems. Avui també fem tot això. I a més, com a institucions públiques tenim una obligació legal. De fet, el nostre estatut del nostre estatut se'n deriva un mandat que és prendre mesures per erradicar el racisme, l'antisemitisme i també la xenofòbia de la nostra ciutat. Avui també fem això, fem memòria, però també treballem en aquest sentit. Però si impulsem actes com aquest, que diuen que ens han comentat avui, que ja comencen a tenir una trajectòria important a la ciutat i al país, és perquè també hi ha un ferm convenciment, una voluntat política i un gran consens social de que volem posar de manifest tots aquests valors que els esmentava abans. Però des de l'Ajuntament de Barcelona sabem que el 27 de gener no només és vigent un cop l'any, que el que defensem el 27 de gener, que el que recordem el 27 de gener, sinó que, i permeti'm que ho digui d'aquesta manera, que ho expressi des de la Regidoria de Dona i Drets Civils, des de l'Ajuntament, per nosaltres cada dia és el 27 de gener i per tant cada dia hem d'aprofitar les oportunitats que tenim amb la nostra acció municipal, és a dir, a través de les diferents actuacions que fem com a institució pública, d'aprofundir precisament en tots els valors que representa el 27 de gener. I ho fem des de diferents àmbits. Hem creat l'Agència pels Drets Civils i la no discriminació per donar més centralitat i transversalitat a les polítiques, als programes de defensa dels drets humans i de promoció de la diversitat. També tenim un Consell Municipal del Poble Gitano en el qual estem definint conjuntament una estratègia precisament dirigida als ciutadans i ciutadanes que formen part també d'aquest poble. Tenim el Consell també LGTB. Estem impulsant la xarxa d'escoles per la igualtat i la no discriminació, un projecte pioner a tota Europa, sobretot per la metodologia rigorosa que segueix per fer seguiment de quin és el clima de convivència a les nostres aules, a les aules de les escoles i instituts de la nostra ciutat, donant eines als mestres i als professors perquè puguin detectar i sobretot prevenir possibles discriminacions i, en definitiva, per explicar, una eina per explicar als futurs ciutadans de ple dret del nostre país que la nostra societat és plural, que la seva riquesa rau precisament en la seva diversitat. En definitiva, treballant perquè els futurs ciutadans del nostre país tractin per igual aquells altres que per a ells són diferents. I aquí és on també avui aprofundim. Avui commemorem, avui fem memòria d'unes persones que van ser víctimes perquè aquest principi, el de reconèixer com igual la diferència, doncs no va ser respectada. I finalment, per acabar, deixin-me que els digui que si Barcelona és referent pel número de visitants que rep l'any, és referent perquè aposta per la innovació, ens donem a conèixer per ser un Smart City, per la qualitat de vida dels seus ciutadans i ciutadanes, Barcelona també vol seguir sent referent en la defensa, capdavantera en la defensa dels drets humans de les persones. I si això és possible gràcies a vostès, també el compromís que vostès tenen amb tots aquests principis i tots aquests valors. Moltes gràcies.
Gràcies, senyora Vila. Avui hem volgut commemorar aquest dia amb una conferència d'una persona ben especial, la senyora Dori Sonheimer, que ha publicat recentment un llibre, Les 7 caixes, on explica com la seva família va ser víctima de la persecució nazi. La senyora Sonheimer, barcelonina, té un ampli currículum professional tant en l'òrbita de la farmacologia com en la direcció d'empreses, però en la darrera dècada s'ha involucrat molt intensament en la recerca de la història familiar arran del descobriment de 7 caixes que estaven deixades en un armari de la seva mare que recentment havia traspassat. Aquests documents li han permès iniciar una recerca dels seus orígens i de retruc d'una pàgina terrible del passat de tots nosaltres. Els deixo, doncs, amb la senyora Sonheimer, que ens parlarà d'aquestes 7 caixes, la història d'Europa del segle XX a través d'un testimoni familiar. Moltes gràcies per convidar-me a ser aquí. Fa tan sols un any estava sentada aquí en aquestes primeres files i escoltant a la senyora Joana Ortega i admirat la seva capacitat oratòria i la seva sensibilitat. El conferenciant era el director del Museu de la Shoah de París, que va fer una dissertació extraordinària. Realment, qui m'havia de dir que estaria jo sentada aquí avui parlant davant de vostès. Avui és un dia molt especial, molt significatiu. Fa 70 anys, les tropes russes van entrar al camp de l'horror per alliberar a unes aproximadament 7.000 persones que, com fantasmes, deambulaven perduts en l'abisme. El món va començar a conèixer el més gran genocidi perpetrat en la història, humanitat contra humanitat. M'agradaria llegir unes frases que he trobat aquests dies en un llibre que vaig comprar al Yad Vashem d'un manifest escrit pels supervivents de l'Holocaust. Diu el següent: nosaltres, els que la dignitat humana va ser destruïda fins a esdevenir cendres, i en nom d'aquells que van ser brutalment humiliats abans de ser executats, cridem a tothom a unir-se al voltant dels valors humans i de la igualtat davant els homes, sense distinció de religió, de raça, de nacionalitat, de posició social o de sexe. El despotisme, la violència política, així com la cruel explotació econòmica, destrueixen la dignitat humana dels individus. No han de ser tolerats i el món civilitzat ha de combatre'ls i eliminar-los. Deixem que la sentència del savi Hillel surti avui del Yad Vashem cap al món sencer. El que és odiós per a tu, no ho facis a l'altre. Aquest és l'espírit que em porta avui aquí. L'Holocaust no és un tema que pertany només als jueus, és un tema que pertany a la humanitat. Van morir aproximadament 9 milions de persones, 6 milions de jueus i 3 milions de civils, homes, dones i nens, gitanos, catòlics, demòcrates, comunistes, testimonis de Jehovà, minusvàlids, homosexuals, republicans espanyols i tots aquells que no entraven a la màquina del nacionalsocialisme de Hitler. Dit tot això, em presentaré. Soc una persona molt normal, amb una història, reconeixo que bastant atípica. He nascut a Barcelona. La Segona Guerra Mundial ja s'havia acabat. Soc catòlica. Els meus pares em van comunicar a l'origen jueu de la nostra família quan jo tenia 18 anys. Quan va morir la meva mare, l'any 2002, vaig trobar unes caixes amb una documentació que em van impactar. D'octubre a desembre del 2002, quan estava en plena època professional, em quedava les nits a llegir, a llegir i a llegir. Va ser tan gran el meu desconcert que vaig decidir prendre unes quantes notes, fer un àlbum per a la família més propera i sellejar les caixes fins que em pogués realment dedicar-me. I així ho vaig fer. Aquí soc jo de petita quan ja tenia un anyet o dos. L'any 2010 vaig començar. Em vaig submergir en les caixes i vaig intentar entendre. Em vaig posar a estudiar història per contextualitzar les cartes i documents amb tot el que anava passant. La realitat supera la més gran de les ficcions que un es pot imaginar.
Quan comences a entendre el que va ser el nacionalsocialisme de Hitler, t'adones de la dimensió de la immoralitat, de la brutalitat i de la corrupció. La guerra anava per una banda, el genocidi per una altra. L'Holocaust ens afecta a tots i tota Europa té la seva part de responsabilitat. Us presento els protagonistes de la història. Els avis paterns, aquí a l'esquerra, el meu avi Max i la meva àvia Rosa, que va néixer a Praga. Els avis materns, Lina, que va néixer a Freiburg, i el meu avi Edward, que va néixer a Salzburg. Els meus pares, Kurt i Russell. La germana del meu pare, la Dorel, i el germà de la meva mare, el Julius, que era 10 anys més jove que la meva mare. Per part del meu pare existia una forta vinculació amb la ciutat de Barcelona. El meu avi, Max, era propietari d'una fàbrica de porcelanes a Nuremberg. La fàbrica es deia Lehmann. Entre els articles que fabricaven estaven les cares de porcelanes de les nines. En un dels viatges que van fer a Barcelona van veure que la fabricació aquí era molt més barata que a Alemanya i van decidir muntar una filial aquí. Degut a això, el meu avi Max viatjava freqüentment a Barcelona. Lehmann exportava també a països de parla castellana com Argentina, Mèxic i Cuba. L'empresa es va fer gran i, degut a la importància de l'exportació, al meu avi li van anomenar cònsol alemany a Cuba. Això era el 1926. Fa poc temps em vaig enterar que l'edifici de la fàbrica Lehmann encara existeix. És un dels edificis industrials recuperats de Barcelona. Està al carrer Consell de Cent 159 i encara es veu la xemeneia de la fàbrica. L'Alemanya del 1929 va patir, com tota Europa, la crisi mundial. Alemanya va arribar a tindre 6 milions de parats. El partit demagògic nacionalsocialista es va aprofitar d'aquesta crisi per anar-se afiançant. Segons ells, la culpa de tots els mals la tenien els liberals, els comunistes i els jueus. Un partit declaradament antisemita, on una de les seves metes era imposar el que ells deien la raça ària. El meu avi va tindre claríssim que aquell ambient no era l'adequat per als seus fills i ja el 1929 els va enviar a Barcelona. Kurt i Dorel es van instal·lar al carrer Balmes. Kurt, el meu pare, s'ocupava de la fàbrica Lehmann i Dorel, la meva tia, va trobar feina en una productora cinematogràfica que es deia Orfea. Els dos parlaven perfectament el castellà. La meva àvia paterna era de Praga. Els seus pares tenien una fàbrica tèxtil i van tindre 9 fills, 2 nois i 7 noies. Els 2 nois es van traslladar a viure a Viena, però les germanes totes vivien a Praga excepte la meva àvia, que al casar-se es va traslladar a Nuremberg. Hi havia una vinculació molt forta de la meva àvia amb les seves germanes i les anava a veure sovint a Praga. La meva mare Russell va néixer a Freiburg, a la Selva Negra. Els seus pares tenien un magatzem de distribució de matèries primes. Russell tenia un germà 10 anys més jove, en Julius. La família de l'àvia Lina vivia a Freiburg. Era una família nombrosa dels 7 germans. De la família de l'avi matern, Edward, no sabia res fins fa pràcticament un mes. Però la veritat és que el que m'està passant és com una pel·lícula a temps real. A través de la meva presentació a Buenos Aires m'ha escrit una família del mateix poble del meu avi matern. A través d'ells he pogut obtindre l'arbre genealògic de l'avi Edward. Es deia Edward Bruno, com casualment es diu a l'últim net, que no sabíem nosaltres això, o sigui que realment ha sigut una curiosa coincidència. Pràcticament tota la família de l'avi matern també va ser víctimes del nazisme. Hitler va arribar al poder al 1933, com minoritari i amb l'ajuda de coalicions. Una vegada al poder va començar a imposar la seva doctrina antisemítica i feixista. A l'abril del 1933 es va fer el primer boicot contra els negocis jueus. El centre polític del partit estava a Nuremberg, a la ciutat on vivia el meu avi Max. A l'estadi que va fer construir Hitler per les desfilades estava a prop de casa dels meus avis. Un any després, el 1934, Hitler va ordenar fer una depuració dintre del seu partit, 200 afusellaments, totes les veus contràries a les seves doctrines.
Això va marcar l'inici de la política nacionalsocialista. Aquesta nit es va conèixer com la nit dels gabinets llargs. La dictadura prenia forma. La família va començar a patir la discriminació del reste de la població, dels amics no jueus, del veïnat. Kurt i la seva germana Dorel ja estaven a Barcelona. Mentrestant, la meva mare, a Freiburg, treballava amb un advocat a la Cancelleria des de 1930. A l'agost de 1933 la van acomiadar per la seva condició de jueva i va ser quan els seus pares es van decidir a enviar-la fora. Tenia 21 anys. El germà de la meva mare, Julius, encara era massa jove per vindre a Barcelona. Russell va fer diverses amigues, entre elles Dorel, la germana del meu pare. Va ser ella, Dorel, que els va presentar. Kurt i Russell es van enamorar i van començar el seu projecte de parella en una Espanya republicana convulsa però laica. Russell va trobar feina com secretària d'exportació a Cepu, uns grans magatzems que estaven a les Rambles. La parella, junt amb la Dorel, tenien un grup d'amics integrats a Barcelona. El 15 de setembre de 1935, Hitler va treure el decret de la ciutadania del Reich, que va afectar a la meva família. Amb aquelles lleis, els jueus ja no eren ciutadans del Reich, perdien tots els seus drets, no podien votar i els metges, advocats, arquitectes, jutges, funcionaris, etc., no podien exercir. Deixaven, evidentment, de tindre un salari. Això començava a ser l'esfonsament econòmic dels jueus. El meu avi, que era cònsol i, per tant, funcionari de l'Estat, va tindre que presentar la dimissió amb data 31 de desembre de 1935. Vaig trobar el document de la carta de dimissió que va tindre que dictar el meu avi aquest dia, el 31 de desembre de 1935. És impressionant veure com preparaven legalment tot el que anaven fent. Al mateix temps, Hitler va treure la llei de Nuremberg per la protecció de la sang. Això volia dir que cap jueu no podia tindre relacions amb una persona que no fos jueva. Un jueu no podia tindre empleats a un no jueu i inclús van crear un quadre genètic per decidir qui era jueu i qui no, i els jueus eren, segons aquestes lleis, ciutadans inferiors. Mentre passava tot això, a casa nostra la situació política s'estava complicant. Crisi econòmica i desordre ciutadà. Els militars es van aixecar amb Franco al cap i al juliol va esclatar la Guerra Civil. Hitler i Mussolini van ajudar Franco. Sense l'ajuda d'ells, difícilment Franco hagués guanyat la Guerra Civil. Veient això, Dorel va decidir marxar a Palestina, on ja estava la germana del meu avi Max, la seva tia, viuda, que l'acollia amb els braços oberts a casa seva. Els meus pares es van casar aquí a Barcelona el 31 de desembre de 1936, sols, sense cap familiar. Les fronteres ja estaven tancades. El meu pare ja era espanyol des de 1933, per lo que la meva mare va adquirir immediatament la nacionalitat espanyola. Al 1937, Hitler i Mussolini van començar a fer les proves de la seva aviació bombardejant diferents poblacions espanyoles, a mans dels republicans per ajudar Franco. Entre les ciutats bombardejades estaven Guernica, Reus, Barcelona, etc., amb una quantitat important de morts de civils. Al febrer de 1938 surt un altre decret que obliga a l'arianització de les empreses jueves. Això volia dir que totes les empreses de capital jueu es tenien que traspassar a mans àries. Si no es feia, es tenien que tancar. Donaven de marge fins a l'1 de gener de 1939. Vaig trobar l'escriptura de venda de la fàbrica Lehmann a Nuremberg. L'empresa es va vendre a mans àries per un preu ridícul. Tot es feia emparat amb un marc legal, davant de notari, etc. Tot legal, però tot era absolutament una farsa. Al març de 1938, Hitler entra a Àustria i anexiona Àustria-Alemanya. Després de l'annexió d'Àustria, al març de 1938, el segon objectiu era la recuperació dels Sudetes, territori perdut a la Primera Guerra Mundial.
Continuaven visquent molts alemanys als Sudetes. A l'octubre de 1938 torna a ser territori alemany i Hitler s'erigeix com defensor dels alemanys de la Txecoslovàquia. Surt un nou decret. Canvien el nom dels jueus. Als homes, després del seu primer nom, els hi posen el nom d'Israel i a les dones el nom de Sara. Dintre dels documents vaig trobar els passaports dels avis. La veritat és que vaig trobar primer el que jo tinc a la dreta, no sé si és al revés, que posa Max Israel Sondheimer. Jo quan vaig veure això vaig pensar, jo no sabia que el meu avi es deia Israel. Realment va ser quan vaig trobar l'altre passaport, el de l'any 1929, que vaig veure la diferència entre els dos passaports. El de l'esquerra posa Herrn Max Sondheimer, el de la dreta ja no és senyor, simplement és Max Israel Sondheimer, li posen la J amb la cruz esvàstica, evidentment, i el més sorprenent és el número d'aquest passaport. Aconseguir un passaport a l'any 40 era quasi impossible. El passaport de l'avi té el número 3. El passaport del 1929 té el número 9.684. Això és una pregunta que em faig jo. Realment només van expedir 3 passaports durant l'any 40 a jueus a Alemanya? El passaport de l'àvia té el número 4, és el mateix. L'àvia té Rosa Sara Sondheimer i, mentre que a l'esquerra, el passaport de l'any 29 era Frau Rosa Sondheimer, amb la J i amb la cruz esvàstica. El creador d'aquesta aberració, això ho vaig llegir fa poc temps, va ser Hans Globke, advocat, jutge, catòlic, que va ajudar a l'ascens de Hitler al 1933, coautor de les famoses lleis de Nuremberg i de la protecció de la raça. Però el que és més sorprenent és que va ser durant 25 anys assessor directe d'Adenauer a l'Alemanya de la postguerra. La nit del 10 a l'11 de novembre hi va haver un esclat de violència contra els jueus a totes les ciutats alemanes provocada per als grups de camises pardes neonazis. En realitat, el ministre de propaganda alemana, Joseph Goebbels, ho havia organitzat acuradament. En 2 dies, més de 250 sinagogues van ser cremades, més de 7.000 comerços de jueus van ser destrossats i saquejats, dotzenes de jueus van ser assassinats i moltes llars jueves van ser saquejades mentre la policia i les brigades de bombers es mantenien al marge. Aquesta nit es va conèixer com la Kristallnacht, la nit dels vidres trencats, degut als vidres destrossats dels separadors de les botigues que van omplir els carrers. Encara ara, cada any, es fan actes d'homenatge recordant aquells fets. A les 4 de la matinada van entrar a casa dels meus avis, a Nuremberg. Intento imaginar l'escena. El meu avi tenia 62 anys, la meva àvia 57. De sobte bastoneguen la porta i t'entren uns individus amb camises pardes destruint amb porres tot el que troben al seu pas, insultant i vexant-te. Vaig trobar el document de l'avi que va fer després de quan va terminar la Segona Guerra Mundial amb les reclamacions que podien fer. Va ser realment un document impactant per a mi. La meva àvia va patir un atac de cor i els hi va ser molt difícil recuperar-se d'aquella nit. Amb una carta posterior, a l'avi escriu al meu pare: això és el principi de no sabem quin final. El govern alemany, a més, va culpar a la comunitat jueva i els hi va incautar el 25% del patrimoni per reparar els desperfectes de les ciutats. La intenció de sortir del país dels avis era clara, però a on? Els països tenien cupons d'entrada i no era fàcil obtindre un visat. Espanya estava en plena guerra civil. Obtindre els passaports era una tasca quasi impossible i comprar bitllets d'avió i de tren el mateix. El 26 de gener de 1939 les tropes franquistes van entrar a Barcelona. Comença l'èxode de centenars de milers de refugiats republicans a França. El 10 de febrer les tropes franquistes van arribar a la frontera controlant els Pirineus. Nombrosos republicans són reclosos en camps de concentració. Al març de 1939, les tropes alemanyes envaeixen la República Txeca. La família de Praga pateix les conseqüències. La família de Praga va fer el mateix
que els meus avis, dintre de les seves possibilitats, enviaven els seus fills fora del país. Quasi tots eren metges, advocats, jutges o empresaris. I per lo que sé, pràcticament tots pensaven que allò era una bogeria que duraria pocs mesos. Les cartes de Praga venien amb consultes sobre la possibilitat de vindre a Espanya, el que era impossible perquè les fronteres estaven tancades. A l'abril de 1939 es dona per acabada la Guerra Civil. Això és l'entrada de Hitler de les tropes a Praga, i a l'abril de 1939 es dona per acabada la Guerra Civil espanyola. Franco és el caudillo d'Espanya. Els meus pares es troben en un país feixista on estat i religió és una sola cosa. L'ambient que respirava l'Espanya d'aquest moment era aquest. Aquí tenim a Himmler a la plaça de Toros de Madrid amb personalitats del govern espanyol i aquí a l'aeroport de Barcelona amb la bandera de l'esvàstica. Al juny de 1939, el germà de la meva mare, Julius, aconsegueix el visat per marxar als Estats Units d'Amèrica. Tenia 17 anys i va marxar a casa d'un familiar a New York. La meva àvia Lina escriu amb una carta la satisfacció de veure que podia fugir, però amb la tristesa de veure que la família ja estava trencada. No es varen trobar mai més. Al mes d'agost, poc després, els meus pares decideixen convertir-se al catolicisme. El nom de Kurt es converteix en Conrado i el de Russell en Rosita. Tinc que agrair realment, ojalà que pogués haver pogut conèixer el pare, el frare que va batejar i que va casar els meus pares el mateix dia a la parròquia de la Bonanova. La Gestapo estava a Barcelona. He trobat 2 citacions als meus pares i a la meva mare del Consolat General d'Alemanya a Barcelona. Per què? Què és el que volien? No es van presentar. La filial de Lehmann va passar a mans nacionals. El meu pare va tindre que renunciar a la feina i buscar altres alternatives. El 1939, a Alemanya, a les famílies jueves els agrupaven per barris. A Nuremberg, els meus avis els treuen de casa seva. Tinc la còpia de la carta que l'avi va tindre que donar a la CSS amb el contingut de lo que portava les seves maletes. L'any passat vaig fer un programa meravellós amb la Diputació de Barcelona dirigit per Rosa Serra. La conferència de clausura la donava a la capella de Santa Àgueda el professor de la Universitat de Jerusalem, Haim Afni. Em va quedar gravada una frase que va dir: «Pónganse en los zapatos de este señor». Jo intento posar-me les sabates del meu avi, amb la seva maleta a les mans, agafant amb l'altra mà la meva àvia, i la veritat és que se'm fa un nus a la gola. L'1 de setembre de 1939, Alemanya ataca Polònia. Comença la Segona Guerra Mundial, els 6 anys més terrorífics de la història de la humanitat. A l'abril i maig de 1940, Hitler ocupa Dinamarca, Noruega, Holanda, Luxemburg i França, sense pràcticament resistència. El territori francès es divideix en 2, la zona ocupada per als alemanys i la zona no ocupada. A la zona no ocupada es constitueix el govern de Vichy. El president és el mariscal Pétain, col·laborador dels nazis. Itàlia entra en guerra a favor d'Alemanya. A Varsòvia es crea el famós gueto amb unes condicions infrahumanes. Els meus avis paterns, Max i Rosa, per fi aconsegueixen el visat per entrar a Cuba i els passaports, aquells degradants que hem vist abans, però vàlids per poder marxar d'Alemanya. Semblava que venia una bona notícia, però Mussolini va bombardejar Tel Aviv, la ciutat on vivia Dorel, el 9 de setembre de 1940, igual que havia fet amb diferents ciutats espanyoles. Els avis paterns aconsegueixen bitllet d'avió i arriben a l'octubre a Barcelona amb trànsit per anar a Cuba. Aquí coneixen la mort de la Dorel i de la germana de l'avi. Aquest és el telegrama que va rebre el meu pare on li donaven la notícia. El 23 d'octubre, Hitler s'entrevista amb Franco Andaya, el mateix dia que tota la zona de la Selva Negra va a l'Obergruppenführer d'aquesta zona, obeint ordres del govern,
va deportar a 9.000 persones a les quals els hi van donar unes 4 hores de temps per abandonar les seves cases i fer-se una maleta de 50 quilos. Aquest és el recorte de premsa que va trobar, que estava dintre de les carpetes que el meu pare havia comprat de la Zürcher Zeitung, on posava aquesta comunicació. Vaig trobar una carpeta on posava Freiburg. Realment, aquesta carpeta és la que m'ha donat força per explicar tota aquesta història. Jo no sabia ni com es deien els meus avis materns. Mai s'havia parlat a casa d'ells, mai. Del 23 d'octubre de 1940, durant 2 anys, els meus avis, Eduard i Lina, van patir un infern. Durant 2 anys, els meus pares van lluitar per portar-los a Barcelona. I encara que eren els pares d'uns espanyols, el franquisme ho va impedir. No els van deixar passar la frontera. Excusa rere excusa, però l'aliança entre Franco i Hitler era evident. A l'octubre de 1940, els avis els van portar a un camp de concentració miserable, Gurs, on estaven reclosos abans els republicans espanyols, a 30 quilòmetres dels Pirineus. Després els van traslladar a Recebedú, un altre camp a prop de Toulouse, i finalment els van traslladar a Marsella, al camp de l'Emil, per portar-los després a Auschwitz, per traslladar-los a la mort. El primer que vaig trobar a la carpeta va ser el telegrama d'arribada a Gurs. Encara ara se'm posa la pell de gallina. Us mostro el telegrama. A la carpeta de Freiburg hi havia unes 300 cartes d'aquests 2 anys. 2 anys d'infern, però amb l'esperança d'anar amb la seva filla a Barcelona. Tenien la llibertat d'escriure amb censura, però podien escriure. Penso que era l'única llibertat que els hi havien deixat. Van tindre fam, fred i una manca total de condicions higièniques, però sobretot una manca total de dignitat. He conegut els meus avis a través de les cartes. Els avis paterns per fi aconsegueixen poder embarcar des de Bilbao amb el barco Marquès de Comillas per Cuba. Els meus pares els hi van anar a acomiadar-se al Bilbao, però un mes abans un nou decret va sacsejar la dignitat dels jueus alemans. Els retiraven la nacionalitat alemana i els hi tornaven apàtrides, estiguessin a Alemanya o fora d'ella. Una persona que no té pàtria, que ningú, si veieu aquí, això és com va tornar el meu avi, que després ho explicaré, quan va tornar a Espanya des de Cuba, que encara tenia el document d'apàtrida. Passaven els mesos i els meus pares des d'aquí continuaven els intensos i infructuosos tràmits d'aconseguir el visat per als avis materns per entrar a Espanya. El cònsol de Marsella, Valentín Vía Ventalló, denegava el visat una i una altra vegada. Amb aquesta realitat, els meus pares, durant el mes d'agost del 1941, van estar a la Vall d'Aran contactant amb diferents persones i passadors de muntanya amb el fi de passar els avis a través dels Pirineus. Des del punt de vista militar, Hitler envaeix Grècia i Iugoslàvia i comença la batalla amb Rússia. Es cometeixen assassinats massius a Rússia i a Polònia. Al desembre de 1941, Japó, aquí estan els meus pares, als Pirineus intentant connectar amb persones per poder-los passar a través dels Pirineus. Al 1941, Japó destrueix la flota americana de Pearl Harbor i Estats Units entra en guerra. Julius, el germà de la meva mare, es presenta voluntari a l'exèrcit americà. Els nazis continuaven amb l'obsessió d'exterminar els jueus. Anaven perfeccionant el sistema de matar-los. Van comprovar que el gas ciclón, un insecticida molt potent que s'utilitzava per matar polls, donava els resultats que volien. Matava les persones en un temps curt, en qüestió de minuts. Al mateix temps construïen els diferents camps d'extermini. Al gener de 1942, amb una població idíl·lica al costat d'un llac, amb una vila, els alts mandataris de les SS decideixen la solució final. Es tenen que exterminar els 11 milions de jueus que hi ha al món. Comencen els transports als camps d'extermini. Entre els presos comencen els rumors. En una carta la meva àvia diu: els que marxen a l'est no tornen, desapareixen. El 30 d'agost de 1942 arriba l'última carta dels avis materns.
Comuniquen que estan a les llistes de transport. La carta és dramàtica. S'acomiaden dels meus pares agraint el que havien fet per ells. Demanen que no es preocupem més d'ells i els hi diuen que amb l'ajuda de Déu algun dia els tornaran a veure. Què devien pensar els meus pares? Entenc que la meva mare no pogués parlar mai més d'això. L'única solució era mirar cap endavant. Les búsquedes a través de la Creu Roja van ser infructuoses. El 1960, el govern alemany va confirmar la mort dels meus avis a Auschwitz. El resum de la carta era per dir que havien sigut deportats a Auschwitz i que degut a la seva edat, 59 anys la Lina i 65 anys el meu avi Edward, havien sigut executats a la seva arribada. Ens situem una altra vegada a 1942. Arriben les cartes de la família de Praga, fins que una de les cartes del meu pare, dirigida al seu oncle, va ser retornada. Aquesta carta la vaig trobar tancada, la vaig obrir, dintre estava la carta del meu pare i vaig veure el retorn Barcelona, però és que em va sorprendre moltíssim la part de darrere i quan ho vaig llegir, la veritat és que vaig sentir hasta por. El carter posava amablement transportats amb el transport jueu. Els havien enviats a tots a Teresin, a un gueto que estava a 40 quilòmetres de Praga. Als anys, els alemanys els van anomenar Theresienstadt, una petita ciutat que la van convertir en un gueto. De les 20 persones que van sobreviure 40 persones. Entre elles estava Pavel Popper, un nano que tenia 8 anys a l'entrar a Teresin, el 1942. El 1944 va ser deportat a Auschwitz junt amb els seus pares i els avis, tots gasejats. Per mi, Pavel representa el milió i mig de nens morts per als nazis. S'ha de tindre la ment molt intoxicada per posar nens dintre d'una càmera de gas i gasejar-los. Alemanya perd la batalla de Stalingrad al nord d'Àfrica, però envaeix Hongria. Els americans desembarquen a Normandia al juny de 1944. Julius, el meu tiet, formava part de les tropes del desembarcament, alliberant territori francès i després alemany. Això és Teresin. Entra al camp d'extermini de Buchenwald i xoca amb la realitat. A partir d'aquell moment, Julius va escriure a la meva mare que no volia parlar ni escriure mai més en alemany. Com la seva germana, la meva mare portava 2 anys buscant els pares. Per fi, al mig de 1945, s'acaba la Segona Guerra Mundial amb la derrota d'Alemanya, d'Itàlia i de Japó. Un any més tard, la meva àvia Cuba coneix la mort de les seves germanes a camps d'extermini i pateix el segon i mortal atac de cor. Va morir a l'Havana i espero poder visitar la seva tomba. El meu avi va vindre a viure amb nosaltres. Amb el paper aquell va entrar amb el paper d'apàtrida. Va ser per mi el meu ídol. Aquí és el Julius. Aquest és el meu avi a la dreta. Al 1951 tornen la nacionalitat alemanya als jueus alemanys. Comença el procés de la Wiedergutmachung, que la traducció literal és tornar-ho a fer bé una altra vegada. La restitució dels béns perduts. Però les vides, el dolor, la humiliació... Hi ha una pregunta que m'he fet moltes vegades. Què haguessis fet tu si t'haguessis trobat allà? Però crec que no és la pregunta correcta que ens tenim que fer, sinó que la que ens tenim que fer és què podem fer si això tornés a passar perquè la societat civil actués d'una altra manera. El que sí que és segur és que la memòria històrica no es pot perdre. Vaig trobar les cartes del després i aquí ve la meva admiració, perquè tot i l'horror que els hi va tocar patir, van saber tenir un després amb esperança, sense rancor, enterrant el passat. La primera carta del després és un cant a l'esperança. És de la cosina germana del meu pare, de la família de Praga. Acabava de sortir del gueto de Teresin. Va ser una de les 4 persones supervivents de la família de Praga. Els hi vull llegir un tros d'aquesta meravellosa carta. Maig, aquí és quan tornen la nacionalitat alemanya als jueus el 1951.
I ara anem a la carta de Margaret, de la cosina germana del meu pare. Aquesta és la primera carta on puc expressar els meus pensaments sense l'amenaça dels ulls dels censors. No sé per on començar per descriure cadascuna de les coses que hem passat durant els últims anys. Cada carta, cada paquet que rebíem de vosaltres era un alè de calor dins de l'entorn en què estem vivint. T'estic escrivint amb la sensació que no sé si ens serà possible construir un pont entre el que aquí hem viscut i l'exterior, i on afortunadament mai tindrem capacitat per comprendre l'horror, la por i l'enfonsament personal que hem experimentat durant els últims anys. Tenim l'enorme esperança de trobar algú dels nostres familiars. Nosaltres estem vius de miracle. Vam ser inclosos en les llistes de transport 3 vegades i Michael, el meu petit, fins i tot una 4a vegada. No pots imaginar-te el contrast entre la vida i la mort. Tenim un bon aspecte malgrat la nostra deficient nutrició. La meva filla treballava a la bugaderia i el meu petit Michael com noi de transport substituint a un cavall. No sabem quin serà el nostre futur. Cap dels nostres amics està en vida. No sabem a on anar. No sabem res. Però en algun lloc del món tornarà a sortir el sol. Podrem veure muntanyes, oceans, llibres, somriures, apartaments nets i potser alguna esperança de començar amb una nova vida. Margaret i els seus 2 fills es van restablir a Boston. Quan vaig decidir conèixer la veritat, la primera visita va ser a Freiburg per trobar la casa dels meus pares, dels meus avis materns. És a prop de la universitat. Després va seguir Nuremberg. A Freiburg, al carrer, vaig ensopegar amb unes plaques de metall que pensava que eren de la companyia elèctrica. Em vaig acostar i vaig veure el següent. Els noms dels meus avis, a sobre d'aquestes 2 plaques, estava la del meu besavi, està equivocada la de la Lina perquè va ser morta a Auschwitz i aquí posa Gurs, però realment quan vaig veure aquestes plaques tot allò que em semblava irreal va prendre una dimensió d'una terrible realitat. Va seguir Israel, Argentina, Praga. Aquí em van posar en contacte amb la família de Viena, de Londres, de Montreal, de Quebec, de Boston i de sobte uns noms inerts en un paper van prendre vida. La veritat és que em costa gestionar les emocions. Aquest octubre hem estat a Montreal i a Nova York i a Buenos Aires, on vaig presentar el llibre. I no us podeu imaginar els correus que m'arriben. Aquí és a Nova York i aquest és el Michael, el petit nen que substituïa el cavall, 84 anys, amb una força, amb una integritat impressionant. Fa pocs mesos em va vindre a veure el meu cosí de Montreal. No coneixia de la seva existència fins al maig del 2013 i ara ens uneix alguna cosa molt especial. Quan li vaig demanar que m'escrivís unes línies per incorporar el meu llibre, em va escriure una carta de la qual extrec un paràgraf per tancar la xerrada. Deia el següent en Nick. Assegut a l'avió que em portava a Barcelona em preguntava si un cosí segon d'Europa tindria alguna cosa en comú amb un parent llunyà del Canadà. Tindrem alguna cosa en comú o tindrem una conversa de 2 hores que acaba amb una encaixada de mans i una promesa? Ens mantenim en contacte, que els 2 sabem que serà difícil de mantenir? La introducció va ser la història familiar, però l'afecte, la calidesa, la generositat, la curiositat intel·lectual, la comprensió cultural, la visió del món tan similar va ser el nostre premi. Vam xerrar i xerrar, vam compartir emocions, vam compartir menjar. La breu visita va acabar amb una abraçada, no amb una encaixada de mans. Aquest fi de setmana he tingut a la família d'Argentina a Barcelona. Han marxat enamorats de la ciutat i de la seva gent. Estem reconstruint la història de la nostra família després de gairebé 70 anys. Moltes gràcies per ser aquí.
Gràcies a tothom. Anem avançant ja cap al final de l'acte. Abans de la cloenda que farà la senyora vicepresidenta, els torno a recordar que l'acte d'aquesta sala acaba aquí, però que posteriorment aquí davant de la plaça Sant Jaume hi ha l'encesa d'espelmes, als quals òbviament tots vostès estan convidats. Té la paraula, doncs, l'honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, bona tarda. Senyora Doris, no ho pronunciaré bé, Sonheimer, director general, regidora de Drets Humans i Ciutadania, membres del govern, membres de diferents entitats de memòria i de drets humans, senyores i senyors. Realment, després del testimoni que hem sentit avui, gràcies Dori, gràcies per les teves paraules, gràcies pel sentiment que hi has posat, gràcies per permetre'ns compartir i sentir-nos part de la teva història i gràcies per transmetre'ns amb tant sentiment, com deia, la teva colpidora història. I després de les seves paraules són poques, segurament, les que jo puc afegir, però sí que m'agradaria, i agafant una mica el fil de com acabava la Dori, doncs, què podem fer perquè tot això no torni a passar? Doncs segurament fer memòria i recordar i reunir-nos i fer memòria amb un acte com avui, no? Perquè davant d'uns fets tan terribles, d'uns fets tan tràgics com el que va representar l'Holocaust, com el que va representar els camps d'extermini, convé recordar, i ara més que mai convé fer-ho, que fa 70 anys, tal dia com avui, el 27 de gener de 1945, les tropes soviètiques alliberaven el camp d'Auschwitz, un lloc on van morir, i ara ho explicava la Dori amb molta intensitat, on van morir exterminades més d'1 milió de persones, més d'1 milió de vides. I faltaven poc més de 3 mesos perquè acabés la Segona Guerra Mundial a l'escenari europeu, i els milers de supervivents de l'horror, escassos segurament en comparació amb les milions de víctimes del nazisme, jueus, gitanos homosexuals, malalts mentals i físics, testimonis de Jehovà, resistents polítics, entre altres, tornaven a una Europa devastada per la guerra. I la major part d'aquestes persones ho havien perdut tot, havien perdut la família, havien perdut els amics, la casa on vivien, la feina, per suposat, havien perdut tota possessió material, i d'altres, com és el cas dels deportats republicans espanyols, que ni tan sols, com molt bé ens explicava la Dori, ni tan sols tenien una pàtria, un país al que tornar, i esdevenien apàtrides per causa de la dictadura franquista. Molts dels supervivents jueus van posar la seva esperança a Israel, d'altres la van posar a Amèrica. A tots els esperava la dura tasca de recomençar a viure després d'estat abocats a l'abisme i d'haver-ne sobreviscut. I van haver de lluitar contra moltes i moltes dificultats en una Europa que durant molts anys encara resultava caòtica, gairebé sense autoritat ni llei. La història que avui ens ha explicat la Dori és una prova del dolor, però també és una prova de la por que fa recordar, del desig d'ocultar tot el dolor patit i de les seqüeles que l'Holocaust i l'antisemitisme han anat deixant durant molts i molts anys. Des d'aquells fets, com a éssers humans, tenim el deure de reflexionar cada dia sobre el que va passar. La regidora de Drets Humans en feia esment. Sovint afirmem que l'obligació de tots nosaltres és treballar pel progrés, és treballar i construir un món millor, però la base de qualsevol progrés és no baixar la guàrdia contra qualsevol atac a la dignitat humana, i els fets de l'Holocaust no es poden tornar a repetir perquè són
el moment més miserable de tota la història de la humanitat. 70 anys després de l'alliberament d'Auschwitz, de la caiguda d'aquell símbol de monstruositat i d'horror, encara malauradament tenim l'obligació i tenim la necessitat de continuar reflexionant sobre allò i sobretot el que ha anat passant després. En aquests 70 anys la humanitat ha intentat dotar-se d'instruments adreçats a evitar la repetició d'aquell horror, com ara l'ONU, la Declaració Universal dels Drets Humans o el Tribunal Europeu de Drets Humans. Però tots aquests instruments no han fet desaparèixer ni l'odi, ni la bogeria, ni la persecució de la població civil, ni la barbàrie, que cada dia es manifesten les formes més diverses i colpidores. Només cal recordar, per exemple, que el 1992 els franctiradors del setge de Sarajevo compartien telenotícies amb els Jocs Olímpics de Barcelona. La guerra tornava a la vella Europa i ho feia altra vegada amb l'assassinat massiu de civils, la persecució per motius religiosos o per pertinència ètnica. Els fantasmes, per tant, que crèiem desterrats ressorgien altra vegada amb ràbia d'un passat que ja pensàvem tots que ens quedava molt lluny. I des de llavors hem contemplat també la irrupció del terrorisme en l'escena internacional i estem veient, malauradament, dia a dia com la pau i els drets humans més elementals són ultrajats a moltes parts del món. I dia a dia veiem com perviuen l'antisemitisme, la islamofòbia, el menysteniment dels gitanos que són expulsats en diversos països de la Unió Europea, així com el creixement dels moviments d'extrema dreta encoratjada per la crisi i la precarització de les classes mitjanes i populars a bona part d'Europa. I tot això ens fa pensar que els 70 anys passats d'ençà de l'alliberament dels camps, els 70 anys de testimoni de les víctimes supervivents no han servit per desterrar el perill que la barbàrie i la crueltat tornin a ser possibles a les nostres societats. Encara no fa ni 3 setmanes que van morir abatuts a trets 17 ciutadans a París. Entre els morts, dibuixants i treballadors del setmanari satíric Charlie Hebdo, 4 clients d'un supermercat, el supermercat Kosher, 3 agents de l'ordre, per cert un d'ells musulmà. Els assassins, com se sap, van ser 3 presumptes militants d'organitzacions terroristes jihadistes que, més que defensar Mahoma, el que van fer és convertir també en víctimes a milions i milions de persones de fe musulmana que viuen les seves creences en pau i que no tenen res a veure amb el terrorisme. Després de l'estupor inicial, la reacció més visible a França ha estat una gran manifestació en defensa de la llibertat d'expressió i dels valors de la república i una crida contra el terror i a favor de la unitat de tots els ciutadans, amb independència de la seva confessió religiosa, del color de la seva pell o de la seva tendència ideològica. Per als catalans, París és una ciutat pròxima i els francesos són els nostres veïns de sempre. Ara mateix, desaparegudes les fronteres, passem de l'Empordà al Rosselló sense cap barrera per mig i les nostres societats cada vegada són més comparables. I també dies enrere, en l'acte de record de la sinagoga de la comunitat israelita de Barcelona, aquí ens acompanya el seu president, tots els assistents i jo mateixa vàrem poder sentir l'emoció i el dolor d'unes persones i d'una comunitat que són part essencial de nosaltres mateixos. Per això el govern de la Generalitat i tots els poders públics hem d'estar amatents davant del perill del terrorisme i hem de combatre amb tota la força de la democràcia. I aquest combat l'hem de fer sense perdre ni sacrificar els valors de l'humanisme, de la no violència, de la tolerància, del respecte per la diferència i la igualtat de totes les persones pel que fa als seus drets
i obligacions. Si volem construir una societat millor, una societat més justa, si volem de debò progressar amb l'humanisme i amb democràcia, segurament haurem de reflexionar i anar invertint l'ordre i el valor entre substantiu i adjectiu amb expressions com els jueus catalans, els gitanos catalans, els catòlics catalans, els musulmans catalans, i començar a pensar-nos com a catalans jueus, catalans gitanos, catalans catòlics i catalans musulmans. És la condició compartida de catalans, allò que ha de ser substantiu i ens ha de fer veure que tots compartim una mateixa comunitat viva, una mateixa comunitat plural, respectuosa, tolerant i democràtica. Quan van sortir dels camps, els republicans deportats es van juramentar amb paraules com mai més al feixisme, mai més a la cosificació de la persona com a pas previ per eliminar-la, mai més a la demonització del diferent, mai més al terror, mai més. I avui ens toca viure temps difícils i el nostre deure com a societat democràtica fonamentada en les llibertats i els drets humans és el d'honorar, és el de preservar la memòria de les víctimes de l'Holocaust. Amb la passió i el respecte recollim i assumim el testimoni dels supervivents, el testimoni personal i el llegat també artístic i literari que avui ens ha deixat la Dori, per tal que la seva memòria ens prevengui contra l'odi racial, contra la discriminació, contra la negació de la diferència i ens ajudi a créixer, ens ajudi a defensar-nos de la barbàrie com a ciutadans que som d'una societat lliure, d'una societat democràtica. Gràcies a tots per haver avui pogut compartir la història de la Dori, una història de 7 caixes que van obrir el passat i que sens dubte són una reflexió molt i molt important de cara a les futures generacions. Moltíssimes gràcies. L'acte de clos aquí ja. Moltíssimes gràcies.